amb l'objectiu de facilitar la transformació dels models d'atenció a la persona, tant sanitaris com socials mitjançant les TIC, la Fundació TIC Salut Social compta amb l'àrea de treball mHealth. La mHealth treballa per potenciar els models no presencials d'atenció a la persona suportats per dispositius mòbils, sensors per a la monitorització de pacients i altres solucions de tipus inalàmbric que actuïn com a assistent digital en mode remot i que a la vegada poden interactuar amb altres tecnologies com per exemple la realitat virtual o la intel·ligència artificial. Des de TIC Salut Social potenciem aquesta modalitat de solucions en els processos d'atenció a la persona per redefinir les relacions professional-pacient i professional-professional en termes d'eficiència i eficàcia. Per aconseguir-ho, detectem, classifiquem i proposem les iniciatives existents. Així, obtenim una perspectiva sobre el que està passant al nostre voltant, punt de partida per esdevenir una referència internacional en coneixement d'iniciatives innovadores i emergents. Podem donar a conèixer les tendències internacionals a través de publicacions i documentació als nostres grups d'interès. Des de l'àrea mHealth, la Fundació TIC Salut Social ofereix un servei d'acreditació per a aplicacions mòbils i dispositius de l'entorn salut i social. Posem a disposició dels professionals una guia de criteris d'acreditació per poder consultar els requeriments indispensables per facilitar una eina final amb garanties de qualitat i fiabilitat. Aquest servei pot ser integral, revisant els 4 blocs temàtics, o bé fet a mida, en funció de les necessitats de cada projecte. Els 4 blocs que analitzarem són usabilitat i accessibilitat. L'aplicació ha de mostrar un ús intuïtiu, un disseny adequat a la funció requerida i vetllar per un accés universal i inclusiu a persones amb diversitat funcional per maximitzar els avantatges que ofereix la tecnologia. Continguts i funcionalitat. Un comitè d'experts, format per professionals de diferents col·legis oficials del sector, avaluen la qualitat dels continguts i la utilitat de les funcions que incorpora. Es revisa utilitat, disseny o si l'app notifica a l'usuari sobre les actualitzacions de software. Tecnologia. Revisem que l'aplicació funcioni amb eficiència i fiabilitat des del punt de vista tecnològic. Seguretat. Garantim l'existència de mecanismes per preservar la privacitat de les dades generades pels usuaris i la confidencialitat en la transmissió d'aquesta informació. Superat el procés d'acreditació, s'atorga el segell de garantia certificada per la Fundació TIC Salut Social, que aporta valor distintiu a qui el posseeix. Posem a disposició de la ciutadania un catàleg d'acreditacions propi i permanentment actualitzat. I amb una visió de 360 graus, oferim un aparador mHealth i mSocial sobre altres iniciatives del mercat. Així ens posicionem com a referents en les iniciatives emergents i aportem valor als projectes assessorats. Ajudem a estandarditzar les variables de mobilitat per garantir la integració en els sistemes d'informació internacionals. L'àrea mHealth de la Fundació TIC Salut Social continuarà treballant per acompanyar al sector la gestió del canvi millorant la qualitat de vida de la ciutadania. T'uneixes a la transformació?